Amb vosaltres, s'han traït! Aquesta nit estem aquí, en principi dèiem que per acomiadar en Carles. I el que fem és acomiadar Sau, a tots els companys de Sau, i dir-li a en Carles, hola! Ei! Bona nit! Jo també vull dir alguna cosa. Però és algo que em surt de més endins. Són paraules escrites fa temps. Són paraules pel vells amics. I és molt simple i diu així. Quan arribis a dalt la carena, mira el riu i la vall que has deixat. I aquest cor que ara guarda la pena tan amarga del meu comiat. Un dia li vaig dir, mira la gent que tenim aquí a baix. I ell em va dir, són gent collonuda. Jo avui voldria dir, sou una gent de putíssima mare!
mesos que passen com sempre, dies de vital necessitat. Si et pogués tenir calent